Bueno. No puc parlar! No puc parlar! Estem a menys 25 graus. O sigui, és una autèntica passada. Tenim així ara una cabanyeta que hem parat perquè hem anat en les motos de neu. Ahir anaven els xiquets en la autocaravana esta. I ara hem parat així, que mos han trobat, Víctor, que mos han trobat així, a uns elfos, i estem esperant si poguera donar-se la casualitat que poguérem, què, Víctor? Veure el Pare Noel. Veure el Pare Noel. Diu que té visita, sí, perquè té una sucursal. Té sucursal en el poble este. I estem així, ara han fet una foguera, a veure si anem a veure-la. Què? Se t'ha caigut? Què te pareix la pònia, Marcel? Fa un poc de fred. A con estem ara? Estem a menys 25. Però bueno, tampoc t'has de fiar, eh? Perquè així de cop per repent, així canvia l'oratge i igual demà fa ponentar. Esto es tu bañador. Ai, què faré? No podes nadar? I on anem? A ver, a Papá Noel, a la cabaña secreta de Papá Noel. Que hemos trobat una elfa molt amable. La típica elfa. Nos hemos encontrado una elfa que nos lleva a la cabaña de Papá Noel. Tengo que decir que la elfa venga a tirar nieve y no me está haciendo mucha gracia. Ai, la elfa. Marcel, anem a veure Papà Noel i què fas, fill? Que no se ubica el guante. És que els guants, les manoples estes, de veritat que pareixen... Pisar así es imposible. No, i pixar així ja... Mira si portem capes de roba, que jo estic pixant-me. Vaig a veure Papà Noel pixant... Hòstia, la casa de Papà Noel. Ai, quin bungalowet que té ahí. Hòstia! Ai, és la vieja al visillo de Papà Noel, allà esquadrinyant. Ai, que fort! Ai, que fort! Bon dia!